Sembla que això és una realitat, ja estem aquí quasi amb les maletes a la porta, ja venim. La construcció del nou edifici del Centre Fòrum ha seguit la filosofia de crear un espai ampli i lluminós dotat d'equipaments moderns i ecològics i que alhora permeten la màxima privacitat i el treball personalitzat amb el malalt. 21.000 metres quadrats, 5 plantes i semisoterrani han suposat una inversió total de 27.400.000 euros. El centre dona cabuda a 300 pacients, 200 dels quals de llarga estada, i aproximadament 350 professionals. També veurà un flux diari de més de 100 persones als hospitals de dia, les consultes externes de les diferents especialitats i el servei d'atenció continuada en salut mental. La integració en el barri és un dels grans atractius del Centre Fòrum, tant per a malalts com per a treballadors i els mateixos ciutadans. Per a la gent gran, és una oportunitat de sortir a passejar, de rebre visites o de retrobar-se amb els familiars i amics del seu propi barri. Per a la major part dels treballadors, també suposa una millora en les connexions amb la xarxa de transports públics i per a la integració en un barri ple de vida. Els preparatius s'acaben i el trasllat comença. Camions carregats amb mobiliari nou o amb l'equipament reutilitzable es desplacen de la muntanya al mar. Tot es posa a punt per esperar l'arribada dels pacients. El dia 4 d'octubre es traslladen els malalts de l'Institut Psiquiàtric i els dies 5 i 6 els del Centre Geriàtric. Es disposa de transport sanitari per als malalts i, paral·lelament, una empresa de mudances porta les caixes amb roba, documentació i material divers. Finalitza el trasllat del Centre Geriàtric. L'INPU tanca les portes. Els dos dispositius enfilen un nou període amb l'obertura del Centre Fòrum. Jo us vull agrair tots els que heu treballat intensament en cadascuna de les etapes i tots els que en cadascuna de les etapes us heu dedicat amb intensitat, amb cor, amb ànima, amb professionalitat a les transformacions, les diferents onades transformatives que hi ha hagut a cada època. Gairebé 200 persones participen en la festa de comiat de l'Institut Psiquiàtric celebrada als jardins del Centre Geriàtric, on va néixer l'any 1972 aquest dispositiu de salut mental. I aquest és el centre que inaugurem, un centre adreçat no a malalts mentals, no a persones amb demència, no, a persones que tenen malaltia mental, a persones que tenen demència, a persones que tenen limitacions, a persones que estan soles, a persones que surten de l'Hospital del Mar, del Clínic, de Sant Pau i que necessiten un temps per recuperar-se. Que tot serveixi perquè la gent gran trobi motius per moure's, per bellugar-se, per estar actiu, per estar fora de casa i per viure, que d'això es tracta. Que vagi molt bé, que ho disfruteu. Bon dia. Aquest nou equipament es lliura als ciutadans en un acte oficial ple de simbolisme. Més de 1.600 persones s'apropen per conèixer el Centre Fòrum. Autoritats, mitjans d'informació i veïns participen en la jornada de portes obertes. Visites guiades, activitats populars per a totes les edats i un escenari amb actuacions musicals obren els espais al barri. Benvinguts al Centre Fòrum. El trasllat de l'INPU i del Centre Geriàtric al Centre Fòrum ha estat un èxit total. Perquè, bé, molta gent s'hi ha volcat, no escatimant cap esforç, amb molta generositat. Ha estat una demostració de solidaritat. Els coneixements aportats pel Centre Geriàtric i per l'INPU enriquirà de ben segur la cultura del Centre Fòrum. Encetem una nova etapa. Nous equipaments amb la més moderna tecnologia optimitzen la tasca dels professionals. Disposem de sales d'hospitalització, consultes externes, hospitals de dia amb rehabilitació, tallers i altres serveis
que ens permeten oferir una atenció integral a les persones. El somni s'ha fet realitat.